Hola a tothom! Jo sóc l'Anna, estic traduint des de Calella i avui us porto el BookTag dels traductors. Hola, benvinguts un dia més al canal, moltes gràcies per ser aquí. Avui estic molt contenta de tornar a reactivar una mica el canal, ja tornem a ser setembre, inici de curs o inici de moltes coses per molta gent. Jo no inicio cap curs, la meva vida segueix igual que abans, però bé, això, el setembre sempre és un moment de com tornar a començar, no? I jo sí que torno a començar una mica aquí en el canal, que aquest estiu he estat bastant desconnectada, tant aquí com a Instagram, no he penjat ressenyes, tampoc he llegit gaire, un estiu que primer amb les vacances i després amb altres temes, la mudança, com us vaig comentar, i altres maldecaps, no he estat gaire per xarxes, la veritat, però vaja, ara ja sí que tinc moltes ganes de tornar-m'hi a posar. Ara aquesta setmana que ve és la setmana del llibre en català, tinc moltes ganes d'anar-hi. Llàstima que moltes xerrades per horaris de feina no hi podré anar, però això, tinc moltes ganes d'anar allà, veure les novetats. No em deixaré temptar gaire, que ja sabeu, el meu propòsit d'aquest any no passar-me comprant, però vaja, sempre són ambients xulos com el dia de Sant Jordi, no? De passejar, mirar llibres, parlar amb els editors o amb altres companys d'Instagram o de BookTube que parlem de llibres i així, sempre és un moment de trobada especial. I vaja, un altre motiu pels quals estic contenta de reactivar el canal al setembre és que el 30 de setembre se celebra el Dia Internacional de la Traducció. Si fa temps que em seguiu per aquí, ja deveu saber que cada any en parlo una mica. I és això, el 30 de setembre és Sant Jeroni. Sant Jeroni és el patró dels traductors perquè va ser el primer traductor de la Bíblia. I això, llavors jo des d'aquí sempre m'agrada parlar una mica d'aquest tema i posar una mica el focus en els traductors, que jo sempre intento parlar-ne i esmentar els traductors dels llibres, però això, fer algun vídeo dedicat a ells. Llavors fa 2 anys vaig crear aquest BookTag dels traductors, que ja des d'aquí us animo, si teniu un canal de YouTube sobre llibres o sobre el que sigui, o a Instagram o Twitter, on vulgueu, si voleu també respondre a les preguntes, us animo a fer-ho i us estaré molt agraïda perquè així també se'n fa una mica de difusió. I això, que ja l'he fet 2 anys, aquest és el tercer. Us deixaré els vídeos enllaçats a la descripció per si els voleu mirar, que al final sempre són les mateixes premisses, però us parlo de llibres diferents, per tant potser us descobreixo llibres que no coneixeu. I llavors, igual que l'any passat vaig fer el vídeo de llibres catalans traduïts, aquest any també intentaré fer cap a final de mes un vídeo temàtic, a part del BookTag. A veure si tinc temps, i espero que sí. Però això, vull fer amb aquest BookTag, que diria que són 5 premisses. 1, 2, 3, 4, 5... Sí. No us ensenyaré cap llibre físicament, us posaré aquí les imatges de les cobertes, perquè, bé, amb això de la mudança ja ho tenim gairebé tot enllestit, però els llibres sí que encara els tinc guardats, perquè volem comprar una prestatgeria nova, per tant, no tinc cap llibre, només tinc el llibre que estic llegint ara mateix i no en tinc cap altre a mà. Això és una sensació ben rara. Però això, que us animo a respondre les preguntes també als comentaris. I també, si no em seguiu a Instagram, ara faré això que fa la gent de seguiu-me a Instagram. Si voleu, em podeu seguir a Instagram, però perquè més aquest mes estic fent unes petites dinàmiques per descobrir traductors, per parlar una mica de traductors que potser no són tan coneguts, no? Hi ha noms que tots ens sonen, alguns d'altres que jo crec que sí que anem esmentant sovint per aquí, però això, per parlar una mica de traductors més concrets. Dilluns passat vaig parlar de Marta Marfany i els pròxims 3 dilluns us parlaré de 3 traductors més. Llavors, si voleu també estar al cas d'aquesta dinàmica i participar-hi, perquè també us pregunto llibres que hàgiu llegit traduïts per aquella persona, doncs em podeu seguir a Instagram. I ara sí, comencem amb el BookTag. La primera premissa és últim llibre traduït que he llegit, i en aquest cas es tracta del llibre Elles parlen, de Míriam Tueus, traduït per Carme Geronès, un llibre de l'editorial Les Hores, que em va sorprendre molt, que no m'esperava que fos el que em vaig trobar, la veritat. I bé, és que així, resumidament, aquest llibre està situat en una comunitat menonita del Canadà cap a l'any 2010, jo diria, no me'n recordo exactament, però una història bastant recent, és un llibre basat en una història real, i és que en aquesta comunitat, un dia les dones del poble, bé, algunes dones sempre es llevaven al matí amb un mal cos, amb una mala sensació, amb ferides, sí, això, notant que a la nit havia passat alguna cosa dolorosa, no? I que algú els havia fet mal. I bàsicament és que havien sigut violades, assetjades sexualment, però primer el poble el que es deia és això és cosa del dimoni, són comunitats molt religioses i deien és el dimoni que per alguna cosa ha volgut castigar aquestes dones.
I vaja, quan ja van una mica indagar en el què, van saber que hi havia uns quants homes doncs, que a la nit es dedicaven a drogar a algunes noies, no? Els donaven una substància que les drogava i abusaven d'elles a la nit, les violaven. Llavors, en aquest llibre se'ns planteja aquesta situació i el que ens explica l'autora és dues reunions o una nit de reunions, o jo diria que són dues nits de reunions que aquestes dones fan de manera clandestina per decidir què fan en aquella situació, no? Perquè aquelles nits els homes que han sigut acusats són a la ciutat empresonats, però tornaran i abans que tornin elles es reuneixen per decidir què fan. Si es queden i fan com si res, segueixen el seu dia a dia normal, si bé quan els homes tornin doncs s'hi enfronten d'alguna manera, o la tercera opció que és marxar abans que els homes tornin i viure no saben, no, marxar, simplement marxar. I vaja, una opció que potser tu llegeixes això i dius, home, clarament marxar, no? Però a mesura que vas llegint vas veient que no és tan fàcil. Aquestes dones no saben llegir, no saben què hi ha més enllà del seu poble, no n'han sortit mai, no saben què hi ha, no coneixen ningú més que la gent del seu poble. Llavors, al final també aquests homes, molts són marits o fills o coneguts o germans d'aquestes dones, també pensen, ostres, si marxem no els veurem mai més, i és un ja, però ha abusat de tal, i, bueno, contextos molt complicats que, alguna situació que penses que potser té una solució fàcil, veus que no tothom la veu de la mateixa manera, veus que no tothom té la mateixa força per enfrontar-se segons què, i vaja, una lectura interessant per aquest aspecte, per veure totes les perspectives, i em fa especial doncs, il·lusió, curiositat, doncs vaig veure que se'n farà una pel·lícula d'aquest llibre, no sé quin any, vaig veure la notícia de l'any 2020 que deia que se'n faria una pel·lícula i espero que es faci perquè crec que pot ser molt, molt interessant. Però això, aquest llibre traduït per Marta Geronès. Marta? No, Carme Geronès. La segona premissa és últim llibre traduït que he comprat, que no vol dir llegit, comprat, i aquí m'agradaria parlar-vos d'uns còmics que m'he animat a comprar, perquè de moment tinc els volums 1 i 2, però que aniré llegint de mica en mica, que mira, em vaig motivar i dic, ostres, em fa il·lusió. I es tracta dels còmics del Doctor Slump, que està publicant Planeta en català. Això, com us deia, m'he comprat l'1 i el 2, de moment estic llegint el primer encara, però això, aquests còmics és Akira Toriyama, no? L'autor ho he buscat. Sí, és Akira Toriyama, no ho vull dir malament. Doctor Slump, autor... sí, Akira Toriyama. Doncs en català no s'havien traduït mai, o sigui, sempre hem vist l'anime, no? Els dibuixos, però jo tenia el dubte de si es havien traduït antigament i bé ara era una versió doncs, revisada o completa per si fa uns anys es va censurar, no ho sé. Però no, m'han dit que en català és la primera vegada que els còmics en paper es publiquen traduïts i això em fa molta il·lusió i es veu que està tenint molt d'èxit la traducció, la veritat. I això, i la traducció l'ha fet Daruma, que Daruma no és una persona, Daruma és una empresa de serveis lingüístics, però vaja, que una de les persones que formen part d'aquesta empresa és Marc Bernabé, és un traductor molt famós de japonès, traductor de Shin-chan i de moltes altres coses, doncs ell amb molts altres traductors, i també a la seva web hi ha moltíssima gent que treballa en aquesta empresa, tenen això, l'empresa aquesta Daruma, i firmen els llibres traduïts com a Daruma, suposo perquè al final és un treball en equip, hi ha un corrector, potser fan les traduccions en grup, no sé com treballen, però això, Daruma, com a nom perquè us soni de traductors de mangas. I res, jo em vaig animar a comprar-me'ls perquè al final jo recordo mirar l'anime de petita, no? I no me'n recordo de la història ben bé com anava i vaig dir, ostres, també tinc ganes de fer una mica de memòria i la veritat és que m'ho estic passant molt bé. El primer volum, per exemple, doncs és quan en Senbei acaba de construir l'Arare, el seu primer dia a l'escola, i la veritat és que és molt divertit, m'ho estic passant molt bé, els dibuixos són també molt xulos i vaja, que jo estic molt contenta doncs, que cada cop hi ha més còmic, novel·la gràfica o com en vulguem dir, en català, que ha sigut doncs, un gènere que sempre ha quedat una mica aparcat, no? Sempre els còmics i tot això en castellà els trobàvem sense problema, però en català sembla que ara està doncs, agafant una mica d'embranzida i crec que és important que comprem els llibres o els agafem de la biblioteca, els llegim o simplement en parlem perquè la gent del nostre entorn sàpiga que hi ha aquestes traduccions i que les editorials també vegin doncs, que els catalans volem còmics a la nostra llengua. La tercera premissa és un llibre que porti el nom del traductor a la coberta. I això, com ja he explicat als booktext dels altres anys, depèn bàsicament de l'editorial. Hi ha editorials que posen el nom del traductor, n'hi ha que no, n'hi ha que en alguns llibres sí, d'altres no, i dius no ho entenc, però vaja, que no és culpa ni de l'autor, ni del traductor, ni del títol, ni de ningú.
és cosa de l'editorial, de decisió de la seva disseny de la coberta, o no sé per quin tipus de decisió. Hauria de ser obligatori que sortís el nom del traductor, però vaja, encara hi ha editorials que no li posen, cada cop són menys, però encara n'hi ha. I això volia explicar-ho perquè potser si parlem d'un clàssic, no sé, la Metamorfosi de Kafka, no? Jo potser us dic, a la Metamorfosi de Kafka no hi ha el nom del traductor, llavors tu em dius, Anna, jo tinc aquesta edició que sí que surt d'aquesta editorial, i és perquè depèn de l'editorial. Llavors hi ha els llibres, quan hi ha llibres que s'han traduït més d'una vegada, potser algun cop sí que surt el traductor, d'altres no, això, coses d'aquestes. Però a mi avui m'agradaria parlar-vos del llibre Atrapa la llebre, de l'Anna Bastasich, traduït per Pau Sanchís Ferrer. És un llibre d'edicions del Periscopi. Doncs, per exemple, els llibres de Periscopi sempre hi ha el nom del traductor a la coberta. Gràcies, Periscopi. I això, jo us volia parlar d'Atrapa la llebre, un llibre doncs, que a mi em va agradar bastant, menys al final, que no el vaig acabar d'entendre perquè era una mica d'interpretació una mica estranya que jo no vaig acabar d'entendre. El llibre en general sí que em va agradar molt, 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 i que ens parla doncs, de dues amigues que eren molt amigues a la infància, però després a l'hora d'anar a la universitat es van separar. Són dues amigues de Bòsnia i una d'elles es va quedar a Bòsnia, l'altra se'n va anar a Irlanda, i per un motiu concret quan són més grans, doncs la que està a Bòsnia demana ajuda a la que havia marxat a Dublín, i aquella hi va i fan un road trip per les carreteres de Bòsnia, doncs recordant molts moments de la seva infància o per què es van separar, què les unia, parlant una mica doncs, de la situació que viu el país amb la guerra dels Balcans i tot aquest conflicte. I la veritat és que això em va agradar molt. Menys al final, la resta del llibre em va enganxar moltíssim i em va agradar molt com està escrit, i ara em consta que es publicarà un nou llibre a Periscopi d'aquesta autora. La veritat és que ja tinc ganes també de llegir-los, una autora que vull seguir llegint i descobrint. I d'altra banda, doncs, la quarta premissa és un llibre que no porti el nom del traductor a la coberta, i aquí, bé, estic contenta perquè vaig estar mirant els últims llibres que he llegit aquest any, l'any passat, i és que a tots hi havia el nom del traductor a la coberta. I clar, llavors pensava, o sigui, quin llibre puc parlar, no? De quin llibre puc recomanar-vos? I de cop em vaig il·luminar i vaig dir, ja ho sé. I és que m'agradaria parlar de Harry Potter i la pedra filosofal, de J.K. Rowling, un llibre traduït per Laura Escorihuela. I és que aquest llibre, no cal que expliqui de què va, no m'enrotllaré gaire, i potser pensareu, Anna, què fas parlant d'aquest llibre? Però això, com us deia, doncs, en els llibres de Harry Potter no hi ha el nom del traductor a la coberta, i jo crec que són uns llibres doncs, que per una generació de persones són doncs, molt importants, molt especials, ens van marcar molt, ens segueixen marcant, tot i ja ser una mica grans, però en canvi no hi ha el nom del traductor, i dius, ostres, o uns traductors que jo crec que al seu moment van haver de currar-s'ho molt. Hi ha molts noms de personatges que són difícils de traduir, els encanteris, coses màgiques que no existeixen i que van haver de buscar una manera en català de dir, i jo crec que és una feina de traducció bastant complicada i que, ostres, no se'ls hi reconeix amb el nom a la coberta, no? I això, el volum 1, en concret, el va traduir Laura Escorihuela, i és el llibre doncs, que m'agradaria esmentar avui, i de pas doncs, aprofito per dir, no?, que és una cosa que he observat jo aquí, investigadora, però això, que els llibres infantils o juvenils, il·lustrats, encara és on costa més, jo penso, que aparegui el nom del traductor a la coberta. No sé per què, potser no volen, si tenen un disseny molt bonic a la coberta, no el volen esgarrar amb masses lletres, però dius, bueno, no ve d'una línia més posada de traducció de tal, però això, que sí que és cert, jo crec que en els llibres per més petits, o potser per no embolicar, no?, i dir que els nens diguin què vol dir traduït? Bueno, si un nen ho pregunta, se li explica. Però això, que en els llibres per infants joves, adolescents, crec que és on encara hi ha més el d'allò de no posar nom del traductor. I en aquest cas, doncs, jo us volia parlar de Laura Escorihuela, la traductora dels 4 primers llibres de Harry Potter. Els 3 següents els va traduir Xavier Pàmies, però això, Harry Potter i la pedra filosofal, Laura Escorihuela. I la cinquena i última premissa és un llibre traduït que t'encanti i vulguis recomanar, i aquí, doncs, ara que parlava de Xavier Pàmies, es tracta d'un llibre doncs, traduït per ell, per Xavier Pàmies, i és El ball d'Irene Nemirovsky, de l'editorial Viena, un petit plaer, un dels que més m'han agradat. La veritat, diria que només n'he llegit 3, però jo crec que seria el número 1 de petit plaer que jo he llegit, i és que és una història doncs, que vaig quedar bastant bona aquesta noia, i és que bé, ens parla d'una família
que se'n va a viure a París, a una família una mica de classe alta, no? I es traslladen a viure a París, al barri doncs, de gent burgesa, de les cases aquestes dels balls, és aquesta època dels balls, no? I per donar doncs, la benvinguda o fer-se conèixer en el barri, la mare d'aquesta noia organitza un ball a casa seva, típic ball amb tots els convidats, amb els vestits, amb el banquet, i la noia vol també assistir al ball per conèixer l'amor de la seva vida, per conèixer els joves de la ciutat, però la mare li diu que no la deixarà anar al ball, que és massa petita, i la filla doncs, es pica amb la mare, diu per què no? I vols ser tu només la protagonista? Bueno, s'enfada molt i fa una cosa per venjar-se una mica de la seva mare o per tornar-li una mica el no em deixes anar al ball? Doncs I vaja, em va agradar la història, la veritat, em va semblar curiosa i molt breu, però un llibre breu, però a vegades em passa amb els llibres molt breus o amb els relats que em quedo una mica sense més, no? Però aquest, la veritat és que m'ha agradat, encara el recordo i doncs us el recomano i us animo a llegir-lo. I fins aquí el BookTag. Espero que us hagi agradat i que hàgiu descobert doncs, algun llibre interessant o algun traductor que no coneixíeu. I com he dit abans, us animo a respondre les preguntes o bé als comentaris o a les vostres xarxes socials, que m'etiqueteu i així jo puc venir a fer el xafarder. I res més, ens veiem al pròxim vídeo. No ho dic mai, però crec que a partir d'ara ho diré. Si no estàs subscrit, doncs t'animo a subscriure't, a seguir el canal, a seguir-me a Instagram i si vols doncs, fer una mica de difusió dels vídeos que faig, sempre doncs, la difusió és benvinguda i ajuda molt i ens motiva a seguir gravant i fent cosetes, però vaja, jo estic motivada igualment, independentment dels likes i els subscriptors, però ja sabem que sempre fa il·lusió quan algú nou et comença a seguir, però vaja, això, que si us ve de gust doncs podeu compartir el meu vídeo o subscriure-us o recomanar els meus vídeos a qui sigui. I res més, que ens veiem al pròxim vídeo, a veure si és aquest especial de traductors o les lectures d'estiu. Tinc bastantes cosetes pendents per gravar-vos, però aniré de mica en mica doncs, tornant a arrencar. Espero que hagi anat molt bé l'estiu i fins aviat. Adeu!